Bon dia a tothom, benvinguts a una nova classe de funcional. Recordeu, si mentre anem fent els exercicis alguna cosa us molesta o us fa mal, deixem de fer l'exercici. Sempre sòl pèlvic i transvers recollit, sensació de que m'allargo i escàpules a les butxaques. Això ho mantenim en tots els exercicis. El material que necessitarem avui és una cadira i una motxilla o una bossa. Si no teniu motxilla, podeu fer amb una bossa que aguanti pes. On hi posarem brics a dins. Cadascú pot agafar el pes que vulgui. Jo ara avui he posat 3 brics, però cadascú que es posi el pes en funció de les seves capacitats. Llavors, a partir d'aquí, comencem escalfant una miqueta. Comencem a 4 grapes. Genolls separats a l'alçada dels malucs, a sota dels malucs, els peus ara podem estar relaxats, braços sota les espatlles, i hi ha posició neutra d'esquena, que no estiguem ni aquí ni aquí caiguts, sempre esquena recta com una taula de planxar. I començarem ara portant el pes del cos sense que l'esquena es mogui. Inspiro, porto el pes enrere, trec l'aire, vinc endavant. Inspiro, pes enrere, trec l'aire endavant. Llavors, la meva esquena es manté tota l'estona igual. Quan vaig enrere no passa això, de que em corbi. I quan vaig endavant no passa això. Sempre taula de planxar. Inspiro enrere, trec l'aire endavant, creixent del cap, escàpules a les butxaques. Inspiro enrere, trec l'aire endavant, recollint sol pèlvic, tanco la cremallera, inspiro enrere, trec l'aire endavant, inspiro enrere, trec l'aire endavant i em quedo en el punt mig. El meu pes corporal està repartit entre les mans i les cames. A partir d'aquí començo treballant la columna dorsal, la zona entre escàpules. Inspiro, apreto mans cap al terra i faig rodoneta a l'esquena, trec l'aire, porto el pit cap al terra. Inspiro amunt, trec l'aire, avall. La lumbar no es mou, no va acompanyant aquest moviment, lumbar estable. Inspiro, dorsals al sostre, trec l'aire avall, espatlles lluny de les orelles. Inspiro amunt, trec l'aire avall, inspiro, sòl pèlvic i transvers recollit, trec l'aire, inspiro, sensació de que creixo tota l'estona, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, molt bé, inspiro, trec l'aire. Em quedo un punt mig i obro una mica més les meves mans, com a l'alçada de la catifa. Ara, inspiro, porto el pes a una mà, trec l'aire a l'altra. Inspiro una mà, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, lumbar neutra, trec l'aire, inspiro, molt bé, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire i em quedo al mig. Torno a ajuntar una miqueta les mans i ara faré cercles sobre una espatlla. Aquí sí que es mou tot una mica. Ara estic sobre el braç dret, faig cercles cap a fora, sempre espatlles lluny de les orelles i fent força les mans contra el terra. Les mans m'empenyen contra el terra per créixer cap al sostre.
Canvio el sentit del cercle sobre aquest braç dret. Molt bé. I ara anem al braç esquerre. Començo sobre el braç esquerre en un sentit. Molt bé. Canvio de sentit. Molt bé, ja em quedo al mig. Treballem ara una miqueta la cervical, vale? Farem rotacions, per tant, inspiro, giro, trec l'aire, miro el terra, inspiro, giro, trec l'aire al terra, inspiro, giro, sempre orelles lluny de les orelles, de les espatlles, inspiro, trec l'aire, inspiro creixent la dorsal cap al sostre, trec l'aire que no estigui enfonsada, inspiro, trec l'aire lumbar neutre, inspiro, sensació de que creixo i m'allargo, inspiro, trec l'aire una vegada més, inspiro, trec l'aire i a l'esquerra, inspiro, trec l'aire. I ara una mica de mobilitat en general de l'esquena, vale? Inspiro, aquí sí que em corbo tota, però recullo sol pèlvic, tanco transvers, trec l'aire, moviment contrari. Inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire. Molt bé. A partir d'aquí comencem. Recordeu, 3 blocs, un on treballem més cames, un altre braços i un altre abdominals, tot i que en tots 2 blocs es treballa tot, però ens centrem més en un bloc més específic, més dirigit a una part del cos o una altra. Vale? Llavors, comencem. Primer bloc, cames. Utilitzarem la cadira, la girem, vale? Que el respatller no quedi al davant nostre, que quedi a un costat. Perquè després hi haurà un exercici que si no ens molestarà. Vale? Llavors, primer us explico els 3 exercicis. Recordeu, la primera sèrie és una mica més lenta, la segona i la tercera una mica més ràpida per accelerar-nos. Vale? Aleshores, primer exercici. Col·locarem un peu sobre la cadira i l'altre més avançat. Vale? A partir d'aquí serà inspiro, baixo, trec l'aire amunt. Inspiro, trec l'aire. Vale? Primer exercici. Segon exercici. Agafarem el pes i aquí és quan el respatller ha d'estar al costat, perquè si no ens molestarà. Vale? Ens apropem al pes. Llavors, és com si seiéssim al terra i ens tombem sobre la cadira. Aquí només tenim els nostres omòplats. Vale? Agafem el pes, ens el posem a sobre i l'exercici serà inspiro, baixo, trec l'aire, gluti amunt. Inspiro, trec l'aire. Vale? Segon exercici. I tercer exercici serà, la cadira sempre l'heu de tenir recolzada, Tercer exercici serà, pujo amb una cama, baixo, pujo amb l'altra, baixo, pujo, baixo. Vale? Doncs vinga, comencem. Primer exercici, cama dreta sobre la cadira, cama esquerra avança endavant i començo. Inspiro, baixo, trec l'aire, amunt. Una, inspiro, trec l'aire. La cama que es doblega baix. Segon dit alineat amb genoll alineat amb el segon dit. Trec l'aire. 4, inspiro. 5, inspiro.
I aquest genoll no s'obre, sempre va baix. Trec l'aire, 6. Inspiro. 7. Creixo amunt, inspiro. 8. Inspiro. 9. Inspiro. Trec l'aire, 10. L'altra cama. Bé, creixo cap al sostre, sol pèlvic transvers tancat, inspiro, trec l'aire. 1. 2. 3. 4. Alineació de genoll. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Molt bé, passem. Agafa el pes. Ens tombem sobre la cadira. Pes de la nostra pelvis. Vinga, aquí, cames separades als malucs. Creixo des del cap, espatlles a les butxaques. Inspiro, trec l'aire. 1. 2. 3. 4. Podeu fer també recolzats al sofà. 5. 6. O al llit. 7. 8. 9. 10. Vale. Tercer exercici. Baixo. Vale. I és el que puja la cadira. Vale? Vinga. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Canvi de cama. Trec l'aire. 2. Inspiro. Trec l'aire. 3. Inspiro. Trec l'aire. 4. Inspiro. Trec l'aire. 5. Inspiro. Trec l'aire. 6. Inspiro. Trec l'aire. 7. Inspiro. Genoll sempre alineat al pujar. Inspiro. Trec l'aire. 9. Inspiro. Trec l'aire. 10. Molt bé. Primera ronda acabada. Comencem. Segona ronda ja una miqueta més ràpides, vale? Vinga, col·loquem cama dreta sobre la cadira, cama esquerra avançada, començo, inspiro i amunt. 1. 2. 3. 4. 5. Apretem aquests glutis. 6. 7. Creixo amunt. 8. 9. 10. Canvi de cama. Inspiro, amunt. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Molt bé. 7. 8. 9. 10. Vinga, vinga, molt bé. Agafem el pes. El col·loquem a la pelvis. Ai, que se'ns desmunta. Vinga, tirem endavant. Vinga, creixo des del cap, espatlles lluny de les orelles. Començo, inspiro. 1. 2. 3. 4. 5. Sol pèlvic transvers recollit. 6. 7. Glutis forts. 8. 9. 10. Vinga. Tercer exercici. Començo pujant amb la cama esquerra. Inspiro. Trec l'aire. Inspiro. Dreta. 2. Inspiro. Esquerra. 3. Inspiro. 4. Inspiro. 5. Inspiro. 6. Inspiro. 7. Inspiro. 8. Inspiro. 9. Inspiro. 10. Vinga, descansem uns segons i comencem la tercera ronda. Anem col·locant cama dreta sobre la cadira, avanço l'esquerra. Vinga, preparats? Començo.
l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, genolls alineats. 8, 9, 10, canvi de cama. Vinga, inspiro amunt. 1, 2, 3, 4, sobretot esquena neutra. 5, 6, la meva esquena és igual aquí que aquí baix. 7, que no s'arquegin les lumbars. 8, 9, 10, pes. Molt bé, el col·loquem a la pelvis. Vaig endavant, em tombo, vinga, preparats, inspiro i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, vinga. Tercer exercici, cama esquerra, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Primera ronda, primer bloc acabat. Segon bloc, treballarem més braços. Agafarem la motxilla. Primer exercici. Estarem amb un braç recolzat a la cadira. La cama del costat de la cadira, recolzo braç dret, cama dreta endavant. Cama esquerra enrere i l'exercici serà agafo la bossa i d'aquí serà inspiro, trec l'aire. Colze amunt, inspiro, trec l'aire. Això és el primer exercici. Segon exercici. Agafarem brics de llet d'aquí i treballarem tríceps. Una cama avançada, braços estirats. I serà inspiro, trec l'aire. Inspiro, inspiro. I tercer exercici serà treballar dos moviments també amb els brics. Serà inspiro, trec l'aire, inspiro, trec l'aire. Aquí sempre em quedo a l'alçada de les espatlles, no pujo més, ni aquí ni aquí. Doncs vinga, comencem amb el primer exercici que l'hem de fer en els dos costats. Vinga, cama dreta al davant, cama esquerra enrere, em recolzo a la cadira, esquena plana, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, espatlla lluny de les orelles. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canvio de costat. Cama esquerra endavant, mà esquerra recolzada. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, agafem els pistallets per treballar tríceps. Una cama davant, una cama enrere. Braços estirats, creixo des del cap, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4. Les cervicals no pengen ni estan aquí mirant endavant, 5. Miren en diagonal al terra. 6, 7, 8, 9 i 10. Tercer exercici.
cames semiflexionades, creixo des del cap, escàpules a les butxaques, inspiro, trec l'aire. 1, obro, 2, endavant, 3, obro, 4, 5, 6, 7, 8, molt bé, 9, 10, molt bé. Segona i tercera sèrie, una mica més ràpides. Tornem a posar els brics de llet a dins. No cal ni que tanqueu la bossa per anar més ràpids. Vinga, començo a treballar amb l'esquerra. Cama dreta endavant, mà dreta recolzada, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canviem de costat. Inspiro, amb la mà que esteu recolzats a la cadira, no us deixeu així caure, Sempre estic amb l'espatlla lluny de l'orella i l'esquena recta, creixent amunt, vale? Vinga, començo, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, agafem els brics per treballar el tríceps. Ara, si abans hem posat la cama dreta, posem ara l'esquerra endavant, vale? Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Endavant, cames semiflexionades, creixo, escàpula de les butxaques, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, molt bé. 5, 6, 7, 8, 9, 10, molt bé. Tercera i última ronda. Tornem a guardar la llet. Vinga. Braç esquerre, cama dreta, braç dret recolzats, braç esquerre preparat. Començo, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canviem de costat. Braç esquerre, cama esquerra, pes a la dreta. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, agafem els brics, treball de tríceps. Ara farem 5 repeticions, una cama al davant i després 5 repeticions canviem l'altra, vale? Començo amb la dreta, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, canvi de cama. 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé, peus paral·lels, creixo, inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, molt bé. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfecte. Segon bloc acabat i anem ara ja per la part d'abdominals. Ara ja no necessitem la cadira ni el pes, vale? Només l'estora. Aleshores, primer exercici serà una planxa normal, l'aguantarem 15 segons, vale? I la farem sobre els nostres colzes.
Vale? O sigui, estarem colzes sota les espatlles i cames estirades. Culet de baix, sol pèlvic i transvers recollit, vale? Aquí aguantarem 15 segons. El segon exercici serà l'eruga, vale? Jo estic dreta, baixo, camino, torno enrere i amunt. Amunt, treballant el gluti, no ens quedem aquí. És gluti endavant. I també sense arquejar, vale? No és el paquito chocolatero, tampoc. Vale? I és baixo, estiro, torno enrere, amunt, vale? Amb les cames sempre alineades. I el tercer exercici serà una planxa amb els braços estirats, vale? I aquí el que haurem de fer és toco espatlla, toco, vale? Farem això. Sí? Doncs vinga, preparats per aquest últim bloc. Començo. Planxa horitzontal, comptaré jo els 15 segons i us aviso, vale? Us diré començo i acabem, vale? Vinga, colzes sota les espatlles, cames lleugerament estiradetes, puntetes dels peus en flex, creixo des del cap, espatlles cap a les butxaques del pantaló, recullo sol pèlvic, tanco transvers, inspiro i al treure l'aire pujo i aguantem. Vinga, vinga! Descanso, baixo genolls i m'aixeco. Vinga, l'eruga. Inspiro, trec l'aire, inspiro, una, dos. Recordeu que la primera sèrie és més lenta. Després la respiració serà lliure. 3. Sol pèlvic, transvers recollits. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I 10. Molt bé. I últim d'aquest bloc, la planxa tocant-nos les espatlles, vale? Doncs vinga. Anem. Braços estirats, cames lleugerament estirades. Inspiro, trec l'aire a planxa i començo. Inspiro, trec l'aire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, abdomen recollit, 8, 9, 10. Molt bé, descansem uns segons. Tornem a començar amb la planxa frontal. Vinga, segona ronda. Preparats? Colzes sota les espatlles. Inspiro, trec l'aire amunt. Espatlles lluny de les orelles, abdomen recollit. Descanso. Ens preparem per l'eruga. Drets. Vinga, preparats? Començo. Baixo, estiro, enrere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vinga, vinga, 8,
9, 10. Última planxa d'aquesta sèrie. Vinga, braços estirats. Inspiro, trec l'aire amunt. Començo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansem uns segons i tercera sèrie ja, per acabar. Vinga, sobre els nostres colzes, colzes sota les espatlles, cames lleugerament estirades, inspiro i amunt. Vinga, que és l'última sèrie. Descanso, eruga. Drets, vinga. Inspiro i avall. Una. Compteu, compteu. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Vinga, que això ja s'acaba. 8. 9. Vinga, l'última. I 10. Última sèrie de planxa. Vinga, sobre els braços. Inspiro. Trec l'aire. Estiro cames. Començo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Ja hem acabat la sèrie. Ara anem a la part final, estiraments, vale? Posem drets. Respirem una miqueta. Si heu d'anar a beure aigua, aneu a beure aigua. I recuperem pulsacions. Bé, cames separades. Inspiro i allargo. Respiro aquí. Inspiro, amunt. Inspiro a un costat. Inspiro a l'altre costat. Inspiro a l'altre costat. Inspiro a l'altre costat. Inspiro, junto cames. I aquí, inspiro amunt. Trec l'aire, el deixo caure. Aquí sensació de que els isquions, els ossos del culete, volen anar a buscar el sostre. Llavors notarem que estira la part posterior de la cama. Inspiro, allargo amunt. Trec l'aire i baixo. Isquions cap al sostre. Molt bé. Des d'aquí inspiro i tiro cama dreta enrere.
recolzo el genoll, aquí lumbar neutre, que no s'arquegi. Llavors, genoll dret al terra i tiro la pelvis endavant fins que noti estirament a l'angonal. Però sense arquejar l'esquena, sempre. El sacre vol anar cap al terra i la lumbar està neutra. M'agafo el peu de la cama al darrere i així estiro quàdriceps. Canvio de cama, cama esquerra al terra, dreta endavant. Vinga, columna lumbar neutra i tiro endavant fins que noti el meu angonal i aguanto aquí l'estirament. M'agafo el genoll, el turmell i estiro quàdriceps. Si us falta equilibri, podeu recolzar-vos a la cadira, Canvio de cama, dreta al terra, esquerra endavant, i estiro els psoas. Estiro quàdriceps, m'agafo del turmell. I l'altra cama, cama esquerra al terra, dreta endavant, estiro psoas. I quàdriceps. Molt bé, i fins aquí la classe d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem un altre dia. Adeu!